Com anem? Avui, amb aquest dia, ara que ha parat de ploure i amb aquest encostipat que porto, us volia compartir una reflexió sobre l'últim vídeo que hem penjat de plantar, sembrar patates. Als comentaris del vídeo he llegit gent que parla de si tallar-les o no tallar-les, de que si per sembrar patates s'han de tallar. Tot depèn de quin objectiu tinguis a l'hora de plantar. Si el que busques és una gran producció perquè tens molt de terreny, doncs potser sí que surt a compte tallar-les i diversificar, tenir més plantes. En aquest cas, llavors, s'ha de protegir dels fongs, sobretot perquè has fet un tall al tubercle. Se li pot posar antifúngics, com per exemple, fa poc he vist una persona que fa servir la terra de diatomees. Però vaja, això potser és més complicat, però hi ha gent que fa servir cendra, també he vist gent que fa servir canyella. Però si el teu objectiu és gaudir i tampoc tens molt temps, potser el que et surt a compte és agafar les patates que se t'han grillat, buscar un espai, plantar-les i ja està. Al cap i a la fi, a la natura no hi ha ningú que vagi tallant els tubercles perquè se separin. A mi m'agrada intentar-ho fer el més natural possible i potser no busco una gran producció, però sí de buscar qualsevol racó on un cultiu nou hi tingui espai. La Laura el que fa, per exemple, és els porros els va col·locant per tot arreu. Doncs per què no anar sembrant patates per aquí i per allà? Una cosa que m'ha passat alguna vegada, que ho trobo molt divertit, és oblidar-te que una vegada havies posat una patata en un racó del jardí i més endavant, després d'unes pluges generoses, dir, ostres, una patatera aquí. I d'aquella patatera oblidada treure'n una collita que no sabeu la il·lusió que fa haver collit patates amb esforç zero. I això passa, però passa si sortim dels esquemes d'un hort productiu, quadriculat. Soc més partidari de crear un ecosistema on hi hagi punts on hi hagi més fertilitat, més producció, i d'altres on potser hi hagi més plagues perquè hem de crear aquest equilibri. Per això també és molt important posar flors per tot arreu. Ara aquí veieu aquesta selva de faves? Increïble. Entremig hi ha tot d'herbes amb flors i no passa res. I per acabar, dir-vos que tant es pot plantar una patata sencera, com tallada, com provar-ho amb només la part on hi ha els grills perquè t'has volgut menjar la patata perquè tenies gana i has dit, doncs mira, aquesta part, que és molt petit però té grills, la posaré sota terra. Aviam si surt. Així que ara mateix posaré aquesta en un racó on d'aquí un temps me n'oblidaré. Aviam si tenim sort. Apa, doncs, fins la propera.